Aquest 11 de setembre convertim la Diada en una jornada d'apoderament popular i posem al centre el nostre objectiu, la independència, que només aconseguirem des de la unitat estratègica. Des de primera hora del matí, vine a Barcelona i apropa't a l'espai Eines de País, on podràs informar-te sobre la lluita no violenta, una estratègia compartida per molts d'altres moviments al llarg de la història. A més, podràs veure el documental sobre la no violència produït per l'Assemblea o participar als debats que s'organitzaran. Esdevenint consumidors estratègics, potenciarem la no cooperació, recuperarem espais de poder i enfortirem entitats i organitzacions com els sindicats i els col·legis professionals. Quan ens mobilitzem, som imparables, tal com vam demostrar guanyant les eleccions a la Cambra de Comerç de Barcelona. I a la tarda omplim el centre de Barcelona. A Plaça Espanya confluiran els carrers de Creu Coberta, Tarragona, la Gran Via i Paral·lel. Perquè pensis com pensis, tenim un mateix objectiu i treballem plegats per assolir-lo. I no t'oblidis de posar-te la samarreta de la Diada. Comprant-la, contribueixes a totes les campanyes que fem durant l'any, com les mobilitzacions, accions de denúncia a Nacions Unides i la Unió Europea, campanyes internacionals, la campanya de consum estratègic, les candidatures a les cambres de comerç, els sindicats i els col·legis professionals o la defensa jurídica internacional, entre moltes d'altres. Vine a la Diada 2019 i converteix-te en un element clau per avançar cap a la independència. Inscriu-te a diada.assemblea.cat. I si encara no n'ets soci, fes-te en el web assemblea.cat.